será el perfume de arroz y blat, serán las plomes del vol d'un ocell. Hola, sóc la Griselda Fornós i m'han preguntat què em penso del llibre Amore de Miquel Bord. I la veritat és que us el recomano. M'ha agradat la seva lectura, he gaudit, es pot aprendre. També tot el tema del QR, dels QRs està molt bé perquè pots accedir a la música que estan escoltant els personatges, també a llocs on estan en aquell moment, i t'entren ganes de viure-ho, d'estar-hi, de visitar. Aquest estiu, sense anar més lluny, hem anat amb el meu fill al Mirador Badia, just per això, perquè tenia ganes de veure espais que surten en el llibre. Molt recomanable, de debò. Adéu.